Deulofeu és important perquè té una gran ambició intel·lectual i una gran ambició teòrica, d'explicar quins són els motors del canvi de les societats. El lloc més rellevant que hauria de tenir Deulofeu és en l'àmbit de la filosofia, de la història, d'aquests que s'interroguen quin sentit té la història i, naturalment, en aquesta dimensió les construccions intel·lectuals són bàsiques. Aquesta és una idea molt forta, Molt forta, perquè és que jo crec que respon bastant al que hem anat veient, diguem. Passa que això no ho havia ningú explicat amb aquesta contundència, diguem-ne, no? Cal que sigui tingut en compte pel que és tota una història de la cultura, una història de les idees i una història dels intel·lectuals. Ell serà un intel·lectual compromès justament en uns moments molt i molt difícils, de guerra, d'exili, de dictadura, i de fer un espai dins d'aquesta dictadura pel que serà una cultura com la catalana que serà perseguida i en aquest sentit ell li donarà un aire justament no provincià sinó universal i, per dir-ho d'alguna manera, cosmopolita fins i tot. En Deulofeu és un dels autors, n'hi ha uns quants més de catalana, aquest seria un tema que s'atreveixen a explicar com serà el món els pròxims 100 anys. Això és fantàstic. Bé, jo penso que Deulofeu és un d'aquells empordanesos desmesurats, però no amb la desmesura, diguem-ne, genialoide i de la tramuntana i el vent i totes aquestes coses que els hi ha d'explicar a molta gent, sinó que és desmesurat en la mesura que té una idea original, una idea potser genial, i que la desenvolupa amb una feina constant i sòlida. O sigui, la desmesura d'en Deulofeu ve per la seva feina i per el seu optimisme. La perspectiva és despreciada, el futurisme, no sé què, tal, és una cosa així menys valorada, però, esclar, tornem-hi. Per haver-hi, per escriure sobre el futur, has de tenir una teoria de la història. Si no, no pots.